Benvinguts a un nou programa de Comprar a Torrent. Ja saben, el seu programa de comerç, indústria i treball de la nostra ciutat. Avui ens trobem a la plaça Unió Musical, ja saben, al costat de l'estació del metro Avinguda, perquè sí, el proper dia 30 de juny es celebrarà una nova edició de la Nit Oberta. Una nit que comptarà amb moltíssimes sorpreses i moltes novetats que avui els seus protagonistes ens contaran en primera persona. Ja veuran quina quantitat de novetats i què veu passarem amb aquesta Nit Oberta Torrentina que inicia l'època de les rebaixes. Bé, tot això serà en un moment, amb molts convidats, però això, com sempre, ho sentirem i escoltarem després de la nostra crònica econòmica de la setmana. I comencem esta crònica econòmica amb una molt bona notícia, com va ser la presentació de la nova associació empresarial de Torrent, que ha fet la seva presentació oficial en el polígon Mas del Xutxe. Un centenar de persones varen assistir al primer acte oficial en el que varen estar presents l'alcalde de Torrent, Jesús Ros, i regidors dels diferents partits polítics de la ciutat. Torrent també ha sigut seu del primer fòrum empresarial de l'Horta Sud. En esta primera cita en l'actiu mercat es van donar a conèixer les bones pràctiques en la gestió d'àrees empresarials avançades com País Basc, Catalunya o Navarra, amb gran presència de polítics i empresaris de la comarca i capital valenciana. La llançadora d'ocupació de Torrent segueix inserint a treballadors i este mes va rebre la visita del Patronat i Ajuntament de Torrent, que van veure l'evolució d'este grup de treballadors que estan formant-se per aconseguir un treball. El responsable de l'àrea de recursos humans de l'Ajuntament de Torrent, Andrés Campos, i representants de Santa Maria la Real van estar conversant amb els professors i alumnes d'esta edició innovadora en la ciutat. Com veuen, estem ací avui a meitat del carrer, a la plaça del nou metro, que tots coneguem. Fa caloreta, ja ho sabeu, no cal que ho diga, però això què vol dir? Pues estan a puntet d'arribar les rebaixes, pel que fa al nostre programa de compres a Torrent, veritat? Bé, avui estem acompanyats en primer lloc, perquè érem molt més convidats. Estem amb Andrés Campos, regidor de Foment Econòmic de l'Ajuntament de Torrent. Benvingut, Andrés. Bona vegada. També Pedro, benvinguts de nou, ja un clàssic. Pedro i Gràcia, associacions de comerciants de la ciutat. Benvinguts també de nou. Gràcies. Bé, Andrés, comencem primer que res parlant d'esta Nit Oberta, el programa especial que dediquem. Exactament és la quinta edició ja. Quines novetats hi ha? Què ens pots contar des de l'Ajuntament que esteu organitzant? Bueno, pues la veritat és que enguany hem ficat pues, molta dedicació, hem volgut que siga una Nit Oberta especial, volem que es consolide com una data de referència no només a nivell local, sinó a nivell comarcal, a nivell provincial i per què no autonòmic, al final siguem una referència també d'atracció per a que la gent vinga a comprar a Torrent i vinga perquè tenim un potent comerç, tenim una especialització molt profunda i perquè podem competir en qualsevol zona comercial. No? Jo crec que esta nit servirà també d'això, no? de que la gent conega com fiquem de llarg les nostres rebaixes, com fiquem a disposició de la gent ja una quantitat importantíssima de productes i també, per què no, convertir-lo en una nit de rialles, d'un àmbit lúdic també i de divertiment familiar, no? Perquè al final les compres i anar a fer totes les coses necessàries per a casa també se fan en família, se fan disfrutant i gaudint d'una cerveseta, d'una bona actuació al carrer i comprant, no?, lo necessari. Ara parlarem de totes aquestes actuacions, perquè a més tenim una de les protagonistes que va vindre, va estar així amb nosaltres avui, però per endur a terme tot això necessiteu també de la col·laboració de les associacions de comerciants de Torrent, per això estarà així Pedro i Gràcia, que es van a parlar un poc. Gràcia, des de la vostra associació, conta'ns un poc quants participeu i de quina manera esteu preparant-se per esta nit per a sorprendre els compradors de la ciutat. Bueno, pues por la parte que nos toca del comercio, la verdad es que es un número importante de comercios los que van a participar. Luego tendremos actuaciones de una de las academias más importantes que hay en Torrent, que es Artimbal, que está en la calle López de Rueda, entonces la tendremos en la parte alta de la avenida, junto con las demás actuaciones que está organizando el ayuntamiento. Hay varios comercios, pero claro, no lo voy a
decir en esta ocasión, porque hay varios comercios que sí que están preparando pues cosas muy puntuales cara a la campaña de las rebajas, o que no sea la venta por esa noche en concreto, sino que sea una forma o una fórmula también atractiva para que la gente que venga de fuera conozca, y la gente que esté en Torrent conozca un poco el comercio en general y los productos que tenemos, que podemos ofrecer. Claro que sí, porque es una promoción. Exacto. No solo es que ells anit puntualment compren, sinó que també donarà a conèixer, perquè a la millor tal volta hi ha gent que no ha caigut o no s'ha donat compte que hi ha certs comerços a la nostra ciutat que pot adquirir coses igual que a la capital, veritat? Sí, eso es lo que le digo yo al comercio, que no sea solamente, no cuenten solamente las ventas que puedan en esos momentos ofrecer esta campaña, sino la promoción que les sirve para futuras actividades que se puedan organizar, lo único. Clar que sí. Pedro, vosaltres, bueno, fa poc vareu fer la vostra fira amb molt d'èxit, com ja vàrem veure i vàrem retransmetre nosaltres en directe des de Teletornem. I què novetats hi ha ara? Perquè no fareu de crear i de participar en events. Ara què aneu a fer? Què podem trobar la gent de peu de la ciutat, els comerços que formen part de la vostra associació? Bueno, nosaltres recolzem totalment, no?, la iniciativa que ha tingut l'Ajuntament en la nit oberta, i bueno, havem donat rienda suelta a que cada comerç o empresa de servici, que també n'hi ha comerços que no venen un producte, que és un servici, entonces ells individualment poden fer lo que vulguin dins del seu comerç i demés, actuacions, donaran, m'imagino que regalets. Havem donat rienda suelta a que ells participen i que ells siguin pròpiament els que trien, no?, la manera d'arribar a la gent que vinga, no?, a comprar a Torrent, no?, que en definitiva és de lo que es tracta, no? Clar que sí. Nosaltres, Andrés, com hem dit abans, és la cinquena edició en este cas. Sé que treballeu colze a colze amb totes les associacions. I a banda, quines altres novetats des d'IDEA't, a banda de les actuacions que hem dit? Jo sé que hi ha més coses que heu preparat per tal que la nit siga redona de cara a tant als comerciants com a la gent de peu. Què altres coses heu organitzat? Parlau abans del pàrquing, per exemple, que sembla que pot ser una tonteria, però no ho és, a l'hora de incitar a la gent a que vinga a l'avinguda a comprar. Pues una de les coses, pues com tu bé dius, és el conveni en el pàrquing, no? Pensàvem que aquesta nit, que té que ser una nit màgica de compres i de divertiment, tenia que anar acompanyada de que la gent tinguera la possibilitat d'anar caminant, d'anar en bicicleta o d'inclús vindre de fora en l'autobús o vindre en el seu cotxe i poder gaudir d'un aparcament a un preu molt, molt, molt competitiu, que podrien estar tota la nit oberta des de les 8 fins a les 12 o més enllà, si se queden a l'actuació final, per sols un euro, no? Perquè acompanyar també aquesta disponibilitat era important per a que tinguera èxit la nit oberta, no? La gent i els comerciants que pateixen a diari aquests problemes de mobilitat, de que la gent tinga que poder conviure, no?, en la compra, en la seua i en el seu mitjà de transport, en aquesta ocasió han volgut donar-li una importància i conveniar en el pàrquing. Però no només això, la nit oberta és, diguem, que l'espita que enceta les rebaixes, diguem que és el punt d'eixida de tota una oferta important durant l'estiu, però nosaltres volíem avançar-nos, no? I han volgut que més de 60 comerç que s'han adherit, de les dues associacions i més, tingueren una oportunitat d'obrir una finestra també virtual i que la gent poguera descobrir dia a dia, per unes imatges, per algun tipus de vídeo, quin comerç era i d'on era, i jugar amb nosaltres a descobrir el comerç de Torrent, no? I que també aquesta aposta conjunta de ciutadans descobrint el comerç i la ubicació i d'on era per una imatge tinguera un premi simbòlic, no?, que poguera ser una compra per 50 euros en el propi comerç a partir de la nit oberta. I a més, doncs com heu dit, no?, actuacions en el carrer, actuacions per a clausurar la nit oberta, actuacions dels propis comerciants a la seva porta, un espectacle de cangú que ja és tradicional, que han volgut doblar-lo, que no sols tinga una ubicació en un punt, sinó que estiga present en la ciutat, i per tant que siga molt dinàmic, no? I en això estem, no? Referenciar una nit i referenciar la nostra ciutat de cara a tota la comarca, a tota la gent que vulgui vindre
a comprovar que Torrent és molt potent i que el verdader centre de compres està en Torrent. Tota la raó, pensa. I ara de seguida veurem un vídeo que heu preparat des del gabinet de premsa de l'Ajuntament, ara li donaré pas per a banda. M'ha paregut molt interessant, en el moment que estàvem parlant del pàrquing, tant Pedro com Gràcia, en el segon que jo dic lo del pàrquing, els dos han fet sí. Era una necessitat que veieu amb altres edicions, la gent o vos ho demanava? Sí, porque en otras ocasiones anteriores la gente o bien no podía en esos momentos, la gente que viene de fuera, la gente de Torrent sí que es verdad que es un círculo de paseo de tienda en tienda y entonces no tiene esa necesidad, pero los que nos vienen de fuera dentro de la comarca sí que buscaban, sí que buscaban el parking, entonces tenían la necesidad de esto y la verdad es que ha sido una iniciativa pues muy valorada y muy acertada por nuestra parte, vamos. Molt important. Jo també opine com Gràcia, és molt important el tema del pàrquing. És una reivindicació ja no d'ara, de fa més de 20 anys que jo estic treballant per l'Associació d'Invasió en Torrent i la veritat és que és molt important perquè és molt complicat aparcar. Tu t'has donat compte ara de vindre. Ui, mateix, per exemple. La veritat és que el preu és molt assequible, molt assequible. I bueno, jo, per la meva part, m'agraïm molt a Andrés i a Maria i a tot l'Ajuntament en ple, no? el recolzament que ens estan donant a les associacions que componem el que és la ciutat de Torrent. I bé, jo com nosaltres tenim en la nostra pàgina web de ACCT, li hem ficat un títol, no? ACCT, hem ficat un torrent de possibilitats. Pues jo crec que és, bueno, un torrent de possibilitats és el que tenim ara sí, el dia 30, i el que ens ofereix l'Ajuntament. No? Llavors jo cedisc teòrica i pràcticament el torrent de possibilitats per a que l'Ajuntament i bueno, les dues associacions puguem aconseguir que aquest torrent de possibilitats se duga a compte del dia. Perquè a més serà un torrent de possibilitats per a les dues parts, tant per a comerciants com per als ciutadans que poden aprofitar-se de molts descomptes, rebaixes, sorpreses, sortejos, premis, també tal volta, de tot. Si és que a Torrent tenim de tot. Bé, anem a veure aquest vídeo que hem promès del gabinet de premsa de l'Ajuntament sobre la nit oberta d'Idiat i tornem de seguida per tancar algunes coses que ens falten sobre esta nit oberta en un segonet. Anem a veure el vídeo. Som el teu comerç, el comerç de Torrent. Estem al teu costat. I et coneixem. Sabem el que t'agrada. Què necessites? I t'oferim qualitat i bon tracte. I tenim de tot. Sempre estem al teu servei i disposats a aconsellar-te. Volem agrair-te que comptes amb nosaltres. Així que hem preparat una festa de rebaixes i rialles. La nit oberta. La nit oberta. T'esperen el 30 de juny amb monòleg i amb centenars de descomptes. I ampliem els horaris perquè no et falte de res. Quan compres, compra en la teua ciutat. Compra al teu barri. Compra a Torrent. Compta amb nosaltres. Jo compto amb tu.
Bé, ja ho hem vist, tot el que ens espera, implicats comerciants, implicats ciutadans, Andrés, tot un èxit també la campanya que heu fet a xarxes socials, com comentaves abans, del sorteig, endevinar quin comerç era, ha sigut un èxit a les xarxes. Sí, perquè jo crec que n'hi ha ferramentes que encara que estan, evidentment tot el món parla de les xarxes socials, hem d'aprofitar la vessant positiva que té per a fer arribar a la gent totes les possibilitats o totes les oportunitats que dona aquesta ciutat. I volíem que en aquesta ocasió tinguérem pues, ferramentes importants des del punt de vista virtual, també des del punt de vista de publicitat. Han fet una aposta molt important en carteleria, en difusió, en traseres d'autobusos, perquè també hi ha gent que va a un centre comercial o que veu un autobús que no passa soles per Torrent, eixa que Torrent i se dia enceta una data importantíssima, no? I han fet una aposta important i jo crec que molt, molt, molt encaminada a recolzar tot el moviment que fa les associacions, els comerciants i tota l'activitat econòmica de la ciutat. Bé, com dèiem abans de començar aquesta entrevista, sense estar connectats a la càmera, li preguntava a Andrés, quan heu començat a preparar aquesta nit oberta? I em deia, la nit oberta anterior. Suposo que en el vostre cas també és així, treballeu tot l'any, a banda de les diferents activitats, per aquesta nit, que és una de les més importants per al comerç local, veritat? Sí, nosaltres, Machinic, igual que l'altra associació, durant tot l'any la gent ens pregunta, ens diu, i l'any que viene què se va a fer? La gent té pressa en saber, Nosaltres tenim que transmetre també en recolzant de l'Ajuntament i demés, però clar, volen que li diguem coses que potser encara no sabem. I la gent, conforme va venint el temps, te pregunta, les xarxes socials, com diu Andrés, són molt importants, li donem molta difusió i la veritat és que gràcies a la xarxa social pues és impressionant lo que mou i lo que implica, no? I lo informada que està la gent gràcies a això. Claro. En este cas, bueno, ho sabem, tot funciona així, Teletorrent també funciona així, comprar a Torrent també, bé. De hecho, en esta semana ya tengo constancia de que ha habido dos de los premios que ya han ido al comercio, pero bueno, se están esperando a la nit oberta, pero ya han seleccionado lo que les gusta. O sea, que la gent guaita, sí. A veure lo que hi ha, però sí. Després en la nit vaig a tindre que afanyar-me jo, que jo sí. Encara no ho he fet, no vull quedar-me sense aquesta nit oberta. Bé, moltíssimes gràcies als tres per estar una vegada més amb nosaltres, sé que teniu molts compromisos, gràcies per els vostres minuts, ens veiem el dia 30 sense falta, estarem en les nostres càmeres. Bé, i a vostres es deixarà mentre esperem a les següents convidades que van a ser d'allò més divertides. Es deixa amb un vídeo del que va ser la quarta sessió de les càpsules formatives d'IDEAT. En este cas, varen parlar de mindfulness. Vegem. Mi nombre es Amparo Gramunté, soy licenciada en filosofía y los últimos años he estado fuera de España empapándome de toda la filosofía del mindfulness, tanto del tradicional como del más actual y contemporáneo. Y nada, estuve en Australia y en Estados Unidos y hace poco he llegado a España y mi vocación es dedicarme a esto del mindfulness, que parece que suena un tanto extraño porque es una palabra de origen inglés, aunque viene de una tradición filosófica muy antigua y nada, estamos aquí en un taller de IDEAT para ver cómo el mindfulness, que básicamente, para hablar llanamente, consiste en el entrenamiento de la mente, es un entrenamiento mental, al igual que hacemos ejercicio físico, cuidamos nuestro cuerpo, tenemos unos hábitos de cuidado. El mindfulness es otra forma de cuidarnos, más bien desde dentro hacia afuera, atendiendo a nuestras emociones, nuestros pensamientos, qué nos decimos a nosotros mismos, qué hacemos con todo eso que hay en nuestra mente y nada, y a partir de ahí cómo esto nos puede ayudar a vivir mejor. La situación de desempleo, de búsqueda de empleo es muy difícil, los denominados parados no son para nada parados, es gente muy ocupada activamente buscando empleo. Y una de las mayores preocupaciones puede ser que estamos tan ocupados en buscar fuera que no nos cuidamos nosotros por dentro. Entonces consiste en crear una serie de hábitos, de cultivar unos pensamientos positivos, un trato distinto hacia uno mismo en situaciones en las que son muy complejas, de inseguridad, de preocupación. Entonces nada, básicamente voy a aportar mi granito de arena para ver cómo se puede ayudar
a gente que está en búsqueda de empleo. Soc Núria Baisauli, tècnica d'orientació d'idea de l'Agència de Col·locació de l'Ajuntament de Torrent. Des del mes de febrer es començarà la iniciativa de fer càpsules formatives mensuals. L'objectiu d'aquestes càpsules formatives és intentar que a la població que està en l'atur d'ací de Torrent donar-los formació específica en aquells temes que es consideren que són de l'interès per a ells. Per tant, el que fem és arreplegar totes aquelles enquestes d'avaluació dels nostres usuaris i participants en les distintes accions formatives que portem des d'IDEAT i d'aquestes avaluacions anem traguent les accions puntuals que són les càpsules formatives. Aquesta càpsula formativa del mes de juny és la quarta que anem a fer-la en Amparo Gramuntell del taller de Mindfulness. I serà l'última càpsula que se farà abans de l'estiu i a partir del mes de setembre-octubre, que es començarà la nova programació de la tardor, podreu consultar-la sempre en la pàgina web d'IDEAT i d'aquesta manera podreu apuntar-se més a les càpsules formatives o formatives que portarem al llarg de tot l'any. I tornem ja a altres convidades del programa d'avui. Elles són dos Maries. Bé, ella és Maria Muñoz, és la gerent d'IDEAT. Benvinguda, Maria, de nou al programa. I també ve acompanyada de Maria Juan. Ella és actriu, monologuista, que va estar així a la nit oberta, perquè ara ens contaran moltes coses. Benvinguda, Maria. Hola, què tal? Així que si ens pareix primer, ja hem conegut algunes coses de la nit oberta amb els anteriors convidats, però ara, Maria, conta'ns. A banda d'obrir els comerços, de que la gent pugui comprar, de que tinga descomptes, què altres activitats heu organitzat, que és la raó per la qual Maria està sent nosaltres, Maria Juan? Pues per a complementar l'oferta comercial tan variada i de tanta qualitat que tenim a Torrent i que anem a poder disfrutar fins les 12 de la nit o més, pues hem volgut complementar-la en una oferta d'oci per a animar a la gent que aixca al carrer, es passeja, veja els aparadors, entre les tendes, i aquesta proposta d'oci està composta per una part per quatre monologuistes que van estar al llarg de l'avinguda des de les 8 de la vesprada fins les 11 de la nit fent espectacles intermitents i van estar en diferents punts de l'avinguda, com dic, i ja vos parlarà d'ells després Maria. Després finalitzarem per a tancar la nit oberta, finalitzarem en un espectacle en el que participarà Maria en altres dos monologuistes. A més, anem a tindre dos exhibicions de cangú en l'avinguda i en la plaça Major. Anem a tindre una exhibició de ball a càrrec de l'Acadèmia Art i Ball per la part alta de l'avinguda. I com a novetat en l'última setmana anem a tindre dos recorreguts en trens turístics dedicats sobretot al públic més infantil, que podran disfrutar d'ells des de les 7 de la vesprada fins les 10 de la nit de manera totalment gratuïta. Moltíssimes novetats respecte a les edicions anteriors i, com bé deies, l'horari, per exemple, pot variar un poc més enllà de les 12 de la nit, estic? Sí. Potser s'allarga segons la gent buiga, segons la gent buiga, estigui animada, les tendes aniran adaptant-se a pues, l'afluència de gent que pugui haver. Esperem que tarden molt en tancar, perquè això serà molt bona senyal. Clar que sí, nosaltres Teletorrent estarà ahí, per veure-ho, i estarem en directe per veure el que la gent, quina és la resposta de la gent torrentina. Bé, com sorgeix la idea, Maria, de crear activitats addicionals, no? Perquè creen un altre valor a lo que és la nit oberta. Bueno, com ja sabeu, ja este és el quint any consecutiu que fem la nit oberta. Sempre hem combinat l'oferta comercial, la proposta comercial, en l'oci, perquè creguem que fan molt bona combinació, que animen a la gent a eixir al carrer, a passejar-se, els motives a, pues això, a circular per on estan els comerços que participen i bueno, pues una forma també d'ajudar al xicotet comerç a que en este cas tinga un inici de la campanya de les rebaixes pues molt, molt interessant. Molt bé, Maria, Maria Juan en este cas, a veure, ens han comentat, tu eres monologuista, van haver més monologuistes, exactament en què consistiu la vostra funció en la nit oberta torrentina? Bueno, jo crec que avui en dia és cert que a més el tema de la comèdia ajuda a qualsevol cosa, no? I sempre és benvinguda un rato de rises
I si a més comprar ja és, o sigui, és una cosa que te cansa, no? Perquè estàs, sí, no pares, i un dia com esto, que la gent anirà loca. Estressa també, anem a dir-ho, claro, comprar estressa. De repente tindré coses així, que a mi me semblava molt interessant la idea de fer coses itinerants, espectacles com curtets, no? A més, el perfil de les quatre persones que s'han buscat per a lo del carrer és gent molt acostumbrada a fer no només monòlegs, sinó teatre de carrer, vull dir, Pepa Casas, per exemple, és una tia de dansa, sobretot, que està molt acostumada a fer teatre de carrer, és a dir, a captar a la gent i a, de repente, fer com una pausa, no? Fas un stop en el que estàs fent, veus un espectacle de 10 minuts i continues comprant. Vull dir, te rius un rato, pares, descanses, desconnectes i seguixes. Entonces está Pepa Casas, está Carlos Amador, que es algo, es un perfil súper cabaretero, un tío divertidísimo. Después tenemos a Patricia Espejo, que es una de las monologuistas valencianas que está despegando, de hecho la mateixa está de guionista también en un programa en Madrid. Una tía que está agafando una volada importante. Y en falta les de Cop i Volta, que son dos actrius que fan números de clown també, que tenen un perfil també molt de carrer, molt obert, molt d'enganxar al públic. Bueno, són quatre perfils molt diferents, colors molt diferents, però molt interessants. Recordem que ells estaran al llarg de lo que de la vinguda, en diferents punts, per a que la gent puga veure, vaig al comerç que vaig. Sí. Però a banda, hi ha un altre moment, ací, on ens trobem ara, a la plaça del metro de Nou, que es coneix, a la plaça, sí, de... D'ací, exactament, ací que anem a veure, un escenari, què hi haurà? Ací és un tancament, ací és més una actuació, no és tant com lo del carrer, no és tan dinàmic, serà més, jo crec que és un final de festa, a mi em sembla que per tot lo alto. Perquè a més venim tres còmiques que, bueno, que estem en el panorama nacional, no està bé que jo ho diga, però... No, però me refereixo a que són tres perfils de gent que ara mateix estem treballant a Madrid, a Barcelona. En el cas d'Eva, és una xica que treballa a Madrid, Barcelona, a tope, sense parar. Maru i jo, Maru Candel i jo, ara mateix formem part de la gira del Club de la Comèdia. Eva també ha format part. Maru Candel, de fet, és la presentadora de la gira del Club de la Comèdia, tant en Madrid com en Barcelona, com a nivell nacional. Que anem a veure tres monòlegs, bueno, pues, com un espectacle d'una hora, hora i pico, que és una bona manera de tancar. I, evidentment, pues, jo, que sóc la valenciana, no? Que ell és el valencià, no el porten igual que jo. Jo m'encarregaré també de donar un puntet més, pues, bueno, de torrent, no? d'intentar replegar cosetes que ja estic jo agafant per ahí, ja estic agafant idees i coses, per a poder donar-li, bueno, no només parlar de les tendes, que també és interessant que toquem el tema, però bueno, fer una miqueta d'humor així en general, d'actualitat, de tot un poc. Clar que sí, o sea, que a banda del que és estar, veure així els tres monòlegs impressionants, estic convençuda d'allò, podem trobar coses torrentines, no? Per què estàs dient? Ja sí, estàs... bueno, a mi sempre m'agrada, i sobretot quan jo que visc en Madrid, quan vinc així, bueno, que és tornar a la terreta i que m'avellís, sempre m'agrada, no? Els llocs on vas, informar-te una miqueta. I a més és que només amb el ratet que estarem així sopant i veient, sense voler, ja passaran coses, ja ens vindran anècdotes, perquè segur que a la vesprada de nit passen moltes coses interessants. O sigui que la improvisació també estarà present. Sempre, sempre. Els espectacles en directe tenen aquest punt afegit, no? Més enllà del que pugues veure en la tele o de veure-mos en la tele, té aquest punt que el que passa en directe és ara mateix, té a veure amb la gent que està ahí, que t'està responent. Bueno, té aquest punt afegit, clar. Molt bé. Això és màgic. Sí, però si vos sembla, Maria i Maria, anem a veure un vídeo, un poc un resum del que són tots els monologuistes, actors i actrius que van estar així aquest dia. Molt bé. I tornem de seguida, xaval. Anem a veure el vídeo. Comencen les rebaixes a torrent. ¿No te pasa que has abierto el armario para sacar la ropa de verano y dices, pero cómo iba yo el año pasado? ¿Que iba desnuda? ¿Qué me ponían los pies? El 30 de junio, de las 8 de la noche, de la tarde, hasta las 11 de la noche, en la avenida, ¿cómo se llama la avenida? Avenida del Vedat. Del Vedat. Vamos a estar cuatro artistas haciendo espectáculos para que la gente se anime un poco a salir y tal. Y con monólogos para que mientras vas comprando, pues te vayas riendo, como cuando yo me pruebo la ropa, que me está pequeña, que me río. El día 30 de junio, a partir de les 8, amb espectacles intermitents, una d'elles jo.
nosotros que estamos acostumbrados a la avenida, como estamos todos los días. Claro, fíjate, puedes estar desde por la mañana guardando sitio ya. Podem convidar-vos a la Shopping Night del pròxim 30 de juny. Sí, a les 12:15 de la nit. És en la plaça de la Unió Musical de Torrent, crec. En la mateixa plaça. En la plaça, allí. Justo. Allí, en l'escenari, estarem les tres. 30 de juny, 12:15, plaça Unió Musical de Torrent, Shopping Night, nit oberta. Maru Candel, Maru Candel, Eva Cabezas y María Juan. Tres para todos ustedes. Bé, tornem de veure, després de veure aquest divertit vídeo en què hem conegut a tots els participants que ens faran riure, estic segura, a aquesta nit oberta del 2017. Bé, Maria, és la primera vegada que participes a un espectacle en, com una nit oberta, sí, de comerç, sí. Que estan implicats sí. Tota la societat del mira, poble. Mira que he actuat jo en situacions i en coses diferents i jo crec que ho he tocat ja tots els palos possibles. Però és veritat que en una shopping night, en una nit oberta, no havia estat mai i bueno, me ve, a més, me ve de gust. Torrenta, a més, crec que no ha actuat mai, crec que és la primera no. Vegada. No! Em sembla que no. Bueno, pues espera, que no sigui l'última. Mira, has vist, no? Sí. Ja és un principi. Bé, Maria, a banda de totes les sorgues ja hem vist que anem a passar-ho bé, segur. A banda, hem parlat ja d'Idea, del funcionament que té, a banda d'Idea, hi ha més patrocinadors que ajuden a que aquesta nit oberta siga possible un any més? Doncs sí, pues, hem comptat en la col·laboració en guany en patrocinadors. Per una part tenim a Caixa Rural Torrent, tenim a Nievina, tenim a Vic Mataldino i tenim a Teco Incendios, que els volem agrair molt la seva col·laboració i la seva implicació en una campanya de promoció comercial a Torrent i esperem que no siga, que siga el primer però no l'últim que participen i que en els propers anys pues, s'animen més empreses a ajudar-nos a promoure el comerç local. Clar que sí. Bé, tal sols falta que convideu als nostres espectadors, a la gent que tal volta encara no s'ha decidit, a que marquen agenda i ser dia 30 de juny. Pues jo m'agradaria que tots els torrentins i torrentines isqueren al carrer el dia 30 de juny a visitar les tendes que tenim a la nostra ciutat, que n'hi ha molta varietat, tenim moda i complements, moda infantil, sabateries, informàtica, una varietat molt gran. Tenim fins a 66 comerços a Huerta i Xanit i els anime a eixir, a divertir-se, a comprar, a aprofitar les primeres rebaixes que estaran ahí calentetes i, bueno, i a divertir-se en tot el que hem preparat a part del tema comercial. L'horari acompanya, vull dir, entre comprar la calor que fa ara, comprar a les 12 de la nit és l'horari perfecte. I a més crec que és molt important el del comerç local, vull dir, crec que s'ha de recolzar, vivim en un món en el que bueno, és difícil mantindre i crec que li dona molta vida a un poble, crec que és molt important bueno, recolzar-ho i per això estem ahí. Clar que sí, pues moltíssimes gràcies a les dues. Tenim una cita el 30 de juny, no faltarem, moltíssimes gràcies. I vostès ja saben, tot això és una avançadeta del que podreu trobar el pròxim dia 30. Nosaltres estarem ací per contar-los tot el que va ocorreguent, però recorden que l'important és que xafen carrer, que vinguin, que visiten els comerços, que compren i que riguen i ho passen d'allò més bé a totes les actuacions que tenim preparades. Bé, això serà el dia 30. Fins a aquest moment, recorden que nosaltres continuem al seu Facebook, a la nostra pàgina web tele-torrent.com, pronto estarem a Smart TV i a moltes altres plataformes, però fins al moment, com sempre es dic, fins al pròxim programa, que serà la nit oberta, que tinguen bones compres.